nosaltres. No? Però el dia que se solucioni, diguem, l'estat espanyol i per tant Catalunya, amb aquestes variables no... Vull dir, tindrà molta més feina. De fet, s'està parlant... Seria 6 milions d'euros. O a les pensions d'un 10%, 1.400 milions d'euros. Escolta, de fet, el tema de les pensions... A la premsa es parla molt de Grècia i no d'Espanya. Sí que és cert que podem parlar de la Unió Europea i de més, eh? Vull dir que aquest mite és mentira, però aquest mite es podria revertir, no? I un altre, vull dir, no és només que coincideixen les lletres, sinó també dir, escolta, quines són els estats que són la llosa d'Europa, on són aquests, no? Altres països ho tenen limitat per llei. Nosaltres recordem que era el 10%, Alemanya és un 4%. Si parlant de memòria, potser la dada no és correcta, ho podria confirmar. Però hi ha un dels principals problemes que tenim a nivell de país, perquè és una generació perduda. També una revista internacional que es diu Bloomberg, que hi ha un banc que es diu Goldman Sachs que diu... I de fet, el País Basc poden lluitar contra la crisi perquè tenen el concert...